Barcelona acull a aquesta hora un dinar popular amb centenars de persones. El festival Tot Disseny l'ha organitzat per a conscienciar la gent de que no es malbaratin els aliments. Cada any llancem a les escombraries 35 quilos de menjar per persona. De seguida ens ocupem de la campanya electoral, però abans aquesta qüestió important que apuntàvem ara als titulars. Cada any llancem a les escombraries gairebé 35 quilos de menjar per persona. Això té un fort impacte mediambiental i traduït en diners estem parlant de 841 milions d'euros. Xifres que avui ens recorden els organitzadors del Festival de Tot el Disseny de Barcelona. Amb l'objectiu de prendre en consciència, celebren a aquesta hora un dinar popular a la plaça de les Glòries, Joana Cendra. Sí, hola, molt bona tarda. És un dinar per 900 persones que han estat preparant durant tot el matí uns 150 voluntaris per fer dos menús, una a base de migues de pastor i l'altre a base d'una cata d'enciams. Què tenen en concret, què tenen d'especial aquests productes? Doncs que tots procedeixen d'excedents de Mercabarna i també de les botigues dels barris d'aquí dels voltants. En necessitaven 700 quilos i n'han recollit 3 tones, la qual cosa dona una idea de la dimensió de la situació, de tots aquests quilos de menjar que al cap del dia acabem llançant a les escombraries. Però aquí no només es parla d'això, sinó també es fa una conscienciació, una sensibilització, que la trobem als tallers que també hi ha aquí a la plaça de les Glòries. Per exemple, podem aprendre a fer un hort urbà. També ens ensenyen a ordenar la nostra nevera per a conèixer què és el que ens va millor i quina manera és la millor per guardar els aliments per no malbaratar-los. També ens expliquen que amb pigments vegetals aplicats als parasols obtenim més sensació de frescor, però el que més ens ha cridat l'atenció és això, és un full on és que escrit el menú, està fet amb paper pigmentat, amb paper vegetal, de tal manera que si li posem una mica d'aigua, d'aquí un temps obtindrem una flor. Ja ho veieu que aquí no es malbarata res. Gràcies, Joana. Encara sobre això, segons l'Agència de Seguretat Alimentària, amb tot el menjar que es malbarata cada any es podria alimentar a 500.000 de persones l'any. D'això n'hem parlat avui a l'entrevista amb Ada Parellada, la xef i agitadora gastronòmica que ha preparat aquest dinar sostenible que vèiem del FatFest 2016. I ara, amb aquesta irrupció del disseny i del FAT, també reivindicant un món millor, un món més just, un món més ètic i un món més sostenible, la manera d'entendre-ho, la manera de proclamar-ho té aquesta pàtina, deixa'm-ho dir d'una manera així frívola, de glamour. Què volem menjar? Doncs hem de planificar què volem menjar. Quan tu t'asseus i et planteges quina alimentació faràs durant un període de 15 dies, doncs escolta'm, surten coses com l'economia familiar, la temporada que ets, les festes, els horaris, és a dir, planificar és sempre raonar els àpats, perquè de la planificació en surt una llista detallada i per tant pots anar a comprar allò que consumiràs. Hem d'intentar promocionar, per defensar el petit comerç de proximitat. Per a ells, malbaratar és sinònim de desequilibri de compte de resultats. Per tant, en aquests casos, abans de llançar, busquen la manera de fer rolar el gènere, saps? Ara nosaltres, quan se'ns asseca el pal, llancem. I per què el llences? Saps per què el llences? Perquè no té preu, no costa, costa molt poc. Nosaltres ara valorem el menjar en termes econòmics i no en termes de valor. Com no siguem capaços de transformar el residu en producte i el residu en producte que tingui valor econòmic, no solucionarem el problema. Ara, si aconseguim que tot allò que s'anava a llançar tingui valor econòmic, llavors aconseguirem que es malbarati molt menys. Un gran dinar per a 900 persones cuinat amb aliments que s'haurien llançat a les escombraries. És un repte del FatFest per demostrar la quantitat d'aliments que es malbaraten. Laura López.
Diuen que una tercera part dels aliments que es produeixen i que acaben a la brossa podrien haver-se aprofitat. És per això que el FatFest, en col·laboració amb una vintena d'entitats de consum sostenible, seu a taula a dinar i també a reflexionar en el disseny d'un sistema de consum alimentari més respectuós i sostenible. 35 quilos de menjar l'any, més de 100 euros. És el que llancem cadascun de nosaltres i una prova més del malbaratament alimentari. A diferència d'altres països com França, aquí encara no hi ha una legislació que ho penalitzi, però sí que hi ha iniciatives ciutadanes que ho denuncien. Una és la que es fa aquest migdia al FatFest. Es tracta d'un àpat per a 900 persones elaborat amb aliments que els supermercats haurien llançat. Això demostra, Laura López en directe, que és possible consumir de manera més sostenible, oi? Sí, el Festival del Disseny, que acaba demà, ha buscat en aquesta ocasió la complicitat d'una vintena d'entitats que treballen amb consum sostenible i que ens fan veure com podem realment dissenyar un sistema de consum alimentari molt més sostenible i també en altres àmbits com és el de la fabricació d'envasos, utilitzant materials més respectuosos, més naturals o més reciclables, i també a l'hora d'assolir els nostres hàbits de consum, com preparem els àpats, com guardem els aliments a la nevera per tal d'evitar que acabin a la brossa quan encara es podrien haver utilitzat. El dinar d'avui és una exemplificació perfecta d'aquests raonaments. Ens deien que s'ha fet a partir de menjar que hagués acabat a les escombraries i que en canvi encara era apte per al consum humà. De fet, avui s'han utilitzat tones de pa, de verdures, de fruites que s'han anat recollint amb la col·laboració de Mercabarna i d'altres mercats de proximitat com el del Clot. Des de ben d'hora al matí s'ha preparat aquest àpat multitudinari. 4 cercaviles properes als barris dels voltants de les Glòries han recollit aigua amb càntirs de les fonts i també els excedents d'aliments als comerços i mercats amb la intenció que res es malbarati. La iniciativa està amb el rotllo de reciclar tot el que se pugui, perquè a vegades coses que nosaltres llancem inclús tenen una altra utilitat, com les fulles verdes. Gràcies al menjar cedit pels comerciants i Mercabarna, s'ha aconseguit 3 tones d'aliments per a un àpat sostenible per a 900 persones. L'objectiu és conscienciar que hi ha encara massa aliments que no s'acaben aprofitant. Entre les dades més cridaderes pel que fa al malbaratament d'aliments, destaquen que 1/3 dels productes que es produeixen al món s'acaben llançant. Només si s'aprofitessin la meitat d'aquests aliments s'acabaria amb la fam mundial. I una última dada, la producció d'aliments genera una quarta part del CO2 del planeta. Menjar a banda, aquí també són sostenibles els plats que posteriorment es vendran als encants. Aquesta carpa que està feta amb un antic globus aerostàtic o aquestes cúpules fetes amb calles. Parlar de sostenibilitat en temes alimentaris i començar a pensar des del món del disseny què s'hi pot fer, quins són els elements que es poden aportar perquè tinguem processos més sostenibles, doncs era oportú i per això ho hem abordat. Gràcies a aquest àpat s'han estalviat 4 tones de CO2 i el menjar sobrant també l'aprofitaran els comensals. Els cuiners Ada Parellada i Sergi de Maià s'han encarregat d'elaborar el menú, que ha consistit en una crema de verdures i de segon migues de pastor acompanyada de fruites i verdures que han elaborat acompanyats d'una vintena de cuiners més. Una mostra de com utilitzar aliments que haguessin acabat a les escombraries i que avui s'han reutilitzat i han pogut reaprofitar tots els participants. També en els tallers que s'han organitzat al llarg d'aquests jardins de l'Isaba s'ha pogut palpar aquesta finalitat, que durant la sobretaula es reflexionarà per tal de trobar alternatives a aquest consum que ens deien, en el cas de Catalunya, fa que un 20% d'aliments que estan en bon estat acabin a la brossa. Gràcies, Laura, en directe des dels jardins de l'Isaba. ...900 racions de menjar cuinades amb aliments que s'haurien llançat a les escombraries. És el repte que s'ha proposat avui al FatFest. L'objectiu, demostrar que es pot consumir de forma més sostenible també en l'alimentació. A diferència d'altres països, aquí encara no hi ha una legislació que penalitzi aquesta pràctica, però sí que hi ha iniciatives que ho denuncien. Una és la que ha fet avui la Festa del Disseny, un gran àpat per visibilitzar les tones de menjar que es llencen a la brossa. Es calcula que cada any són més de 30 quilos per persona. Vaixella reciclada, coberts biodegradables i matèria prima que hauria acabat a la brossa tot i estar en bones condicions. Els organitzadors de l'assaig general han canviat el destí de 3 tones de menjar. Gairebé la meitat s'ha emprat per preparar 900 àpats i la resta s'ha repartit entre els assistents. Ahir vam estar espigolant pels comerços, vam estar recollint aliments que es podien menjar però que no es podien vendre. Magnificar la capacitat d'aprofitar-ho tot
jo crec que és una bona iniciativa. Una tercera part de la producció alimentària acaba a les escombraries. És per això que cal modificar també els nostres hàbits quotidians. Només a Catalunya un 20% dels aliments en bon estat que acaben a la brossa procedeixen dels residus domèstics. A tots els passos de la cadena es va perdent menjar. Hi ha la part productiva, hi ha aquesta part, a la part de la distribució, als supermercats i després a les cases o als restaurants i demés. Aquí el pas important és que cadascú a la seva escala hi posi consciència i anem buscant mecanismes per aprofitar aquest menjar. La sobretaula ha estat el moment de reflexió i comparativa de l'assaig general amb un àpat similar on no s'haurien reaprofitat els ingredients. Avui s'han estalviat 4 tones de CO2 i s'ha reduït en més d'una hectàrea l'impacte mediambiental, és a dir, la quantitat de terrenys i recursos naturals que s'haurien necessitat per produir els aliments emprats.